benvinguts a la quarta sessió del Seminari Valencianista organitzat per l'Associació Cívica Valenciana Tirant lo Blanc i que avui està dedicada a explorar un tema sempre polèmic i a més que en aquestes dates pròximes a Falles sempre és motiu de debat, és el de valencianisme i Falles. Venint cap ací, algú per Twitter un dia per això, és possible, això valencianisme i Falles, diria, doncs vine i en parlarem i em preguntes. I per a parlar d'això tenim a dos convidats que en saben molt i amb els quals de segur podrem tindre un debat molt enriquidor i demanar també les aportacions del públic. Vos presento ja als ponents. A la meva dreta està Gil Manuel Hernández i Martí. Ell és historiador, sociòleg, doctor en Geografia i Història i professor titular del Departament de Sociologia i Antropologia Social de la Universitat de València. És autor de diversos llibres, articles, treballs d'investigació relacionats principalment amb manifestacions festives, rituals, cultura popular, patrimoni i també en els últims anys amb els processos de globalització. S'ocupa també de l'estudi de les polítiques culturals i identitats col·lectives i en el camp ja més faller, en la seva trajectòria podem destacar que l'any 1940, tot just fa 25 anys, va ser un dels fundadors de l'Associació d'Estudis Fallers, associació que va presidir des de l'any 1942 fins al 2012 i també ha sigut fundador i director de la revista d'Estudis Fallers entre 1994 i l'any 2012. I diu ell, faller des de ben menut i activista altefallerització, no antifaller, sinó alterfaller. D'això també podem parlar després en el debat. I clar, com a faller, amb una trajectòria dilatada, en comissions de tot tipus, comissions de barri, en barri d'Oriols, a més un barri de la perifèria, Pare Vinyes Agustín Lara, del 70 al 75, Sant Vicent de Pau, diputada de Camp Mor del 82 al 91, però també en una falla especial, com la Jordana, ben diferent de l'anterior, del 92 al 94, i ara, des de l'any 96, faller de Rancapins, també una falla de perfil molt diferent, per la qual cosa també la seva trajectòria fallera és molt diversa. I a més això fa que a vegades tingui un equilibri, jo no sé si això ens ho dirà, si difícil o irresolt, entre ser un membre actiu de la festa fallera i al mateix temps ser un estudiós, la qual cosa en principi implica una certa distància. Llavors això com s'ho fa, ens ho dirà. I entre les seues publicacions, destacant aquelles relacionades amb cultura popular i amb festes, hi ha entre les primeres Falles i franquisme a València, una obra de referència per entendre el segrest i la reconstrucció de la festa fallera per part del franquisme, una obra de l'any 96, fruit de la seva tesi doctoral, com també el llibre dedicat a la Fira de Juliol del 98 i la Festa Reinventada, Calendari, Política i Ideologia de la València Franquista de 2002. També va coordinar l'obra L'Indult del Foc, un catàleg dels himnes i cultats del Museu Faller, on va posar en pràctica, va ser una obra feta per membres de l'Associació d'Estudis Fallers, on va posar en pràctica això dels estudis culturals però aplicat al cas de les Falles, i dins d'aquesta última línia d'estudi de les polítiques culturals, la cultura com a trinxera, la política cultural en el País Valenciano, 1975-2013, una obra d'autoria col·lectiva. I m'he deixat per al final una obra que no és l'última, però que crec que pot ser més adienta per al debat d'avui, la recomanació que us faig particularment del 2011, Focs de Falla, articles per al combat festiu. Un recull d'assajos breus, alguns publicats prèviament en blog, en llibrets, altres reformulats per a l'ocasió, on fa un diagnòstic i una radiografia de la festa molt interessant i que ens permet conèixer-la des de molts punts de vista. L'altre convidat, el que tinc a la meva esquerra, Xavi Serra, és enginyer informàtic industrial per la Universitat Politècnica de València, però sens dubte és més conegut per la seva creació ja fa 9 anys, en 2006, del blog Malalt de Falles, i a partir d'ahir de tota una altra sèrie de recursos a través de les xarxes socials que ha explotat, però sempre amb dos trets. Fer tractar, divulgar les falles d'un punt de vista diferent a l'oficial, al convencional, a l'institucional, al tòpic, i a més tindre sempre el valencià com a bandera, però en fi, jo crec que també amb molta naturalitat, com una cosa normal i habitual. A banda de col·laborar amb els mitjans de comunicació, de realistes, Cadena Ser, El País, El Mundo, Les Províncies Punto Ràdio, articles per al turista fallero, per a molts llibres de falla, aquesta activitat, per exemple, va ser finalista del Premi Sobre Igodes, el millor article d'un llibre de falla de la comarca de l'Horta, i col·laborar també en informatius de Canal 9, Ràdio 9, o inclús en el documental de TV3, Nosaltres, els valencians. Sobretot destacar
que és un referent en les xarxes socials, com deia. Ara fa un moment li preguntava quants seguidors tens en Facebook i en Twitter i dades actualitzades de fa 5 minuts. Són en Facebook 5.988 i en Twitter 8.629. Això, que molts vol dir, és que és un gran agitador, activista, jo diria divulgador, dinamitzador, tuitaire, això no sé com es diu en anglès. Influencer. En tot cas, el que està clar és que tot això ho fa com un amant i defensor de la falla, com a element central de la festa, però a més també com una persona que és capaç de generar molt de debat alternatiu a la manca de debat oficial, i ho fa a través de les xarxes, això, generant, bueno, vol dir que no, debat, i molt, molt ric. Jo sempre li dic, moltes voltes en una vesprada de diumenge generes més debat que el que es pot fer en una assemblea de presidents de falla durant tot l'exercici faller. És veritat, o dos, com diu Gil Manuel. Bé, això són els protagonistes, els ponents de la sessió d'avui, i anem a escoltar-los i després, per descomptat, tindrem l'oportunitat d'entablar diàleg i esperem també la participació del públic. Comença Gil Manuel Hernández. Moltes gràcies, Josep Lluís, i moltes gràcies també a Teodoro Blanc per haver-me convidat a aquesta xerrada o a aquest debat, més bé, perquè he preparat així un xicotet power per tindre les idees molt clares, però tampoc vaig estendre massa per a no cansar a la gent, sinó que el que importa és després que hi hagi un debat. No? Donat que el tema era valencianisme i falles, el primer que cal dir és que el lligam és ben estret, perquè tenim un cartell de l'any 36 de Artur Ballester, on realment la figura de la fallera apareix com un element icònic fonamental. Ja ho era abans i, de fet, com ara veurem, el vincle entre el valencianisme com a moviment polític, cultural, etc. I les falles com a festa ha sigut, el primer que hem de dir, que ha sigut ben estret des del propi començament de la festa. Jo crec que el fet ha sigut una sèrie d'etapes, no? I de models de falla i com això s'ha relacionat amb el valencianisme. En principi, ja sabeu, no fa falta fer massa èmfasi, que les falles són, encara que a una gent d'aquesta ciutat encara li costa acceptar, un carnestoltes evolucionat, perquè les falles tenen totes les característiques de les falles, almenys de les falles primigènies, del que jo anomeno de la primifalla, que és la falla primitiva, la falla primigènia, són característiques del carnaval o del carnestoltes. I és aquest tipus de falla, la primifalla, la que comença a moure el que després Antonio Ariño ha anomenat valencianisme temperamental, o Alfons Cucó anomenava valencianisme sentimental, o jo he anomenat valencianisme popular faller. És un valencianisme principi prepolític, és un valencianisme que el que té clar és que n'hi ha un lligam col·lectiu de valencianitat i que les festes són l'expressió fonamental i una expressió molt planera i molt popular d'aquest valencianisme. El que passa és que, precisament perquè té aquesta connotació en principi prepolítica i molt visceral i molt sentimental, precisament per aquesta raó, aquest valencianisme popular sempre està disponible per als usos polítics que després s'han fet d'ell. Des del republicanisme acabant pel blaverisme. És a dir, que és com un referent que està ahí, que després pot ser usat, pot ser utilitzat políticament. Però en principi la primifalla, el que dona lloc ja en el segle de neu, és aquest tipus de valencianisme, que en la primera part, o el primer terç, millor dit, del segle XX, doncs va evolucionar i va anar lligant-se amb el valencianisme polític que comença a eclosionar en aquesta època, i diverses vessants d'aquest valencianisme, ja fora republicà o ja fora en el sentit més regionalista, o directament ja en el primer valencianisme nacionalista, ja en els anys 30, tots aquests valencianismes van intentar poar en aquest pou, lligar a aquest magma de valencianisme sentimental o temperamental que existia. I en aquest context les falles se convertiran en una litúrgia civil de valencianisme. Se van a convertir en el principal o un dels principals vehicles d'expressió ritual i simbòlica del valencianisme, utilitzant una sèrie d'icones que després han perviscut en el temps, com la fallera, com el llaurador, com la senyera, com les torres de serrans, com la bufera, o la pròpia falla, el propi ninot. És cert que en aquesta època, sobretot en l'època de la Cens Vint i la República, el que predomina encara és la diversitat, el pluralisme, la varietat, la creativitat artística i també política i de temàtica en les falles. Per això jo l'he dit a aquesta època, l'època de la multifalla. Multifalla en el sentit de múltiple, de diversitat, de multidimensional,
on la falla se podia expressar de múltiples maneres i on aquesta cultura popular fallera d'arrel crítica i valencianista encara estava prou viva i encara tenia un sentit molt punyent i un sentit molt, en certa forma, incòmode per al poder. Posteriorment, aquesta situació patirà un canvi radical amb el triomf del bàndol franquista, l'instal·lació del franquisme, com bé sabeu, i durant tota l'etapa franquista, aquesta diversitat, aquesta pluralitat, aquesta multifalla serà absolutament absorbida per una totalització de la festa des de paràmetres clarament franquistes o fixistes, falangistes, depèn també del moment franquista, i s'instaurarà el que he anomenat la monofalla. La monofalla perquè és una falla monolítica, és una falla monodimensional, és una falla que no contempla més que una manera possible de fer falla, i aquesta manera possible de fer falla, a la llarga, a la fi del franquisme, ja s'haurà naturalitzat com la manera ortodoxa de fer falla, és a dir, una manera canònica. És la conseqüència de la festa totalitària. I aleshores ahí tenim, en aquest context de monofalla, tenim dos pols. Un pol que serà el valencianisme franquista, és a dir, arrelant o connectant en el regionalisme més conservador, n'hi haurà un franquisme que utilitzarà els elements d'aquest valencianisme temperamental, però duent-los al seu territori i excloent qualsevol altra qüestió que pugui posar en dubte el model ortodoxe. Però al mateix temps, i durant tota aquesta època, tindrem un valencianisme de resistència dins de les falles, però sobretot expressat en una revista, la revista Pensat i Fet, on una sèrie d'intel·lectuals que provenien sobretot del valencianisme de preguerra, evidentment, i de diverses tendències, començaran a escriure i ara, doncs, mirant les pàgines del Pensat i Fet, veient com primer estaven en València i després els temes que tractaven, la referència a la cultura, la reivindicació de la cultura popular fallera, d'aquesta cultura primigènia de les falles, i dintre dels límits que hi havia, una reivindicació del paper de les falles per a ser vehicle de valencianisme, i ja a partir dels anys 60 trobem una sèrie d'articles que ja comencen a plantejar que el valencianisme progressista ha de recuperar la festa, d'alguna manera. Això tindrà la seva màxima expressió en l'obra de Joan Fuster, Combustible per a falles, que així se produirà un interessant paradoxa. Joan Fuster farà una obra de defensa crítica, però de defensa de la festa i de tots aquests elements primigenis de la festa, però el nou valencianisme fusterià o influenciat per Fuster arribarà a la conclusió de que com les falles havien estat absolutament segrestades i modificades i transformades pel règim, doncs aleshores les falles eren necessàriament franquistes, no podien ser una altra cosa. I per tant calia abandonar-les, calia rebutjar-les, calia donar-les per impossibles, i per tant la resposta era o la indiferència o inclús l'hostilitat antifallera. I hi tenim exemples, i no precisament Fuster, sinó tenim exemples com si repassem els especials de la cartera de Túria sobre falles, o els especials del País sobre falles, i més coses. Això és una de les principals paradoxes, és a dir, que el propi nou valencianisme progressista i fusterià li dona l'esquena a la falla. I ahí apareix el que jo anomeno l'antifalla, és a dir, tot el tema de l'antifallerisme. Posteriorment, en els anys 80 i 90, i començant dels 70, la transició, el blaverisme, l'anticatalanisme, tornarà o intentarà mantenir la monofalla, que provenia directament del franquisme, inclús les mateixes persones, una concepció monolítica i dogmàtica de la falla i de la valencianitat i de la falleritat, molt estreta, en la qual tot això que se n'isquera d'ahí o conculcara o qüestionava això, sistemàticament era estigmatitzat, si li penjava l'etiqueta, evidentment, de catalanista, la principal etiqueta, o antifaller. I aquesta monofalla, aquest concepte de monofalla, aquest plantejament,
és d'alguna manera el que després ha proseguit durant els anys del govern popular fins a l'actualitat. I en això acabem. Així tot, des dels anys, des dels principis de segle, sí que s'està detectant que ha hagut un canvi en el valencianisme, jo l'he anomenat postfusteria, però no sé, caldria igual altres etiquetes, que intenta recuperar la combativitat de la falla, intenta congraciar-se d'alguna manera recuperar aquesta antiga antic compromís dels progressistes amb les falles, rescatar-les patrimonialment i preconitzar un turisme participatiu. I ahí és on entraríem en el que jo anomeno l'alterfalla, que és bàsicament revifalla, intifalla i himnofalla. És a dir, és revifalla perquè intenta recuperar el patrimoni faller. Des dels moviments de recuperació dels llibrets, fins a recuperació d'indumentària, recuperació de música tradicional, tot el que sigui patrimoni faller, el monument, la sàtira, això seria la revifalla. La intifalla és recuperar l'esperit transgressor i subversiu, i més incòmode per al poder, i no es refereix només al moviment anomenat intifalla, és el concepte que hi ha darrere. Vale? I la himnofalla, que serien totes aquelles comissions que estan apostant per innovar, per experimentar, sobretot estèticament, però també en altres àmbits de la festa. D'aquesta manera, crec jo que el valencianisme progressista, i progressisme podem entendre un sentit molt ample, afortunadament, tot i que sigui encara molt minoritari, va a més, està retrobant les falles, està retrobant la multifalla, d'alguna manera, està obrint escletxes en el mur de la monofalla, que té ja 75 anys, i de fet, la Junta d'Entra Falla els ha commemorat amb gran entusiasme, com si fossin els 75 anys de paz, sense que hagi aparegut cap tipus de cessura o de tancament, com si les coses no havien canviat des de l'any 39. I aquesta monofalla, aquest monolit, s'està trencant poc a poc i està apareguent l'alterfalla. Jo crec que en aquest sentit m'agradaria acabar aquesta xicota intervenció dient que sóc optimista, perquè una vegada que... I a més, mirau, i això, molt important, això coincideix amb el qüestionament que s'està produint en el conjunt de la societat respecte al règim del 78, respecte a les institucions, respecte als grans partits. És a dir, aquest qüestionament que apareix, sobretot a partir del 15M, però inclús abans, de lo que era el règim, si podem dir-li així, curiosament també arriba a les falles. D'una altra manera, de la seva manera, d'una manera més moderada, perquè tingueu en compte que les falles n'hi ha un franquisme psíquic instal·lat, que és el rebuig a significar-se, la por a significar-se, el què diran si me signifique, la por reverencial al poder, el soc apolític, tot això és franquisme psíquic. No vull dir que es fallessin franquistes, sinó que la seva psique està colonitzada com la major part de la ciutadania espanyola, en gran part, per aquestes rèmores del franquisme, que són dispositius mentals que estan instal·lats per la dictadura i que encara molta gent diu no me vaig a significar, no sé ja que me passen alguna cosa. I això encara continua en les falles, això costarà de trencar, però jo crec que aquest tipus de valencianisme i aquest tipus de moviment faller, que és un valencianisme, com ha dit abans, normal, en el sentit de no és dramàtic, no se fa drama, se normalitza, és una recuperació normal de la llengua, de l'estima, de la terra, del compromís, per el canvi, per la transformació. És de falles contemporanis, en definitiva, és d'anar amb el temps, en aquest sentit, un valencianisme contemporani, que va amb el temps, en aquest sentit, jo crec que és prou usat i prou... podem esperar, crec que prou coses bé, i després ja continuem. I aquesta visió d'un faller militant de moltes coses, però membre actiu de les falles i també, com deia abans, d'una perspectiva diferent, més analítica o d'estudis, es completa amb la del següent ponent, amb la de Xavier Serra, no només per una qüestió generacional, que també crec que és important a l'hora d'enfocar la qüestió, sinó també perquè Xavier, per exemple, tot i ser un gran divulgador de les falles, té un gran predicament i, per exemple, no és faller, no ha sigut mai faller. La proposta també crec que ens pot donar una visió complementària tan molt inferior. Bona vesprada, gràcies com sempre als organitzadors per comptar amb la meva veu, que sempre
m'agrada intentar aportar alguna cosa diferent i això, te vaig agafar això de polemista, perquè m'agrada això de polemista, va, una més. Jo ja sabia un poquet el que anava a passar així. Jo sabia que Gil Manuel anava a fer la visió teòrica, la visió d'un expert, d'un professor, i bueno, pues a mi me toca fer la visió del carrer, per dir-ho d'alguna manera, la visió d'estar en contacte diari amb els fallers i pues, aplicar un altre punt de vista. Que per cert és molt bo ficar un marc teòric perquè així se pot entendre el que jo dic, que són coses molt més planes o més comprensibles. La pregunta és, són les falles un espai de valencianisme? Sí, clar que ho són. Ara bé, de quines falles parlem? Parlem de les falles de València? Parlem de les falles del País Valencià? Perquè així al final ens reduïm a una ciutat de 800.000 habitants, que no arriba ara, però ja crec que va comentar Josep Lluís fa poc que hi havia 570 falles més per ahir i que aporten una visió, jo diria que més valencianista que les falles de la capital, per motius evidents. On el valencià és més present, el valencianisme també és més present. Parle de Gandia com un exemple clar del que és una aposta valencianista, entenem per valencianisme el defendre la llengua i defendre les nostres senyals d'identitat. Parle de Borriana, parle de Dénia, parle inclús de Torrent, que és una ciutat de l'àrea metropolitana, però també té casos prou interessants de defensa de les senyals d'identitat. I clar, el primer que hi ha que fer és això, de què parlem? De tot el territori o de la ciutat? Si parlem de la ciutat, també trobem casos, perquè al final pareix que la ciutat sigui l'ogre en el qual és impossible trobar casos de valencianisme, que és, vamos, més ranci i tal. I jo podria així a bote pronto, sense pensar-me molt, trobar uns 15 o 20 casos de comissions que treballen i treballen molt dur per defensar la llengua, per defensar la identitat valenciana i, per tant, per defensar el valencianisme. Això de partida. Per tant, canviem el xip. Al final, com dia Josep Lluís, a mi em toca moltes vegades bregar en el tema de provocar i de crear debat, doncs bueno, anem a provocar, no hi ha problema, no, ja ho tinc assumit. La pregunta és, així quantes persones som? Que serem 20, 25 persones? Això ja parla molt a les clares del que el valencianisme d'esquerres li pot interessar les falles. I això està canviant, com ha dit este Manuel, està canviant molt, però avui en dia ens queixem des de la barrera, però no baixem a un casal de falla a veure quina és la realitat de la festa, cosa que és un greu error, perquè si volem canviar l'escenari de la música per a que se parli en valencià, i sent grups en valencià i tots recolzem la música en valencià. Si és un periodista o un escriptor en valencià, tots darrere a recolzar el periodista en valencià. I què passa amb les falles? Ens oblidem de les falles? Les falles és el primer moviment associatiu, m'atreviria a dir que de tot el nostre territori, i no li fem ni punyeter cas. I això és per a mirar-se així dins. No, les falles tindran la seva part de culpa, però els que estem en aquesta sala o els que tindrien que estar, tenen prou més culpa en aquesta situació, perquè al final parlar està molt bé, però si no s'actua, si no se baixa al casal, si no se brega en el faller, si no se li diu mira, pots escoltar Mogroman, pots escoltar Atsembla, pots escoltar altres grups que agraden, però si tu no els ensenyes, no es veuen, perquè per desgràcia no tenim una ràdio televisió pública que puga mostrar això, no anem a fer res. Jo puxo vídeos en els quals fiquem música en valencià i diuen aquesta música està xula. Pues, clar, però és que hi ha que ensenyar-li al faller, que aquesta situació està ahí. Hi haurà faller que ho sàpiga i hi haurà que no, però hi ha que ensenyar-li. Pues vaig a contar un cas que un dia vaig prometre que no el contaria, però ja arriba el moment de dir-ho, perquè és que a més és molt identificatiu. Sabeu qui és Miquel Chironès? Qui és Miquel Chironès? Va, digueu-me. No ho saps, però jo penso que sí que ho saps. Membre de Green Pass, el grup este tan famós que va actuar allà al Principal, va plenar el Principal i va rebentar. Bueno, pues se me dona una situació molt curiosa. Arriba un moment en el qual, pues bueno, me crida Miquel Chironès a mi, no se fica en contacte, no me recordo de com, i me pregunta si hi havia la possibilitat d'entrar en alguna falla de velluters. Jo dic, sí, a més és una idea que m'agradava, dic, per fi, un cert espectre de la societat valenciana s'ha interessat per les falles del centre, per revitalitzar aquestes falles que estan morint-se, que estan perdent sens i que, per desgràcia, si ningú fa el contrari, desapareixeran en breu. Jo li dic, sí, home, clar, jo te puc facilitar els contactes, vamos, li ficava tot facilíssim per entrar
en comissions que estaven a punt de desaparèixer. I em diu, bueno, però ahí hi haurà molt de blaver, no? Ahí serà difícil, igual hasta me pegaran, o en fi, una sèrie de coses i tal. I jo dic, home, anem a veure, com tot, tu el que no pots entrar un dia és a la casa d'algú i intentar canviar-li tot. No pots entrar com un elefant en una catxarreria, tens que entrar poquet a poquet, tens que treballar, és el que comentava el germà Manuel, tens que anar fent un treball de didàctica, de divulgació, un poquet de conscienciació. Ah, bueno, és que clar, si ahir amb la ves jo no me vaig a ficar ahí dins. Però, bueno, jo vaig intentar proveir-li els contactes, li vaig ficar rematament fàcil, fins i tot les persones que li vaig facilitar estaven encantades que una persona del seu perfil pogués entrar en una comissió del seu barri. I, bueno, vosaltres sabeu si ha entrat en la comissió, perquè jo no. I fico el cas de Miquel Gironès, però podria ficar el cas de moltes altres persones que farien igual, que parlen de les falles sense haver xafat un casal en sa vida. I és molt trist. Jo no dic que estem tots els dies com estic jo, que ja estic fart d'entrar a casals. Però, home, de tant en tant, no està mal baixar i xerrar en el casal de baix de casa i probablement te canviaràs molt la idea que tens. La gent és prou més amable, no te van a tancar la porta en la cara, no te van a tirar a patades i podràs parlar en valencià, eh? En un casal de falles se pot parlar en valencià i no te van a dir que te'n vagis a ta casa. Inclús si dius coses com doncs, aleshores i tal, pots entrar, no te van a tirar del casal. Per tant, al final, què volia Miquel Gironès? Crear un model arrencapins. Model falles populars, que sí, està molt bé, són falles i entitats que generen un gran debat, però al final no se relacionen en l'espectre del món faller. I això és un error, perquè al final Arrencapins té un model molt interessant, però si no se relaciona en el seu entorn, si no influencia, mai canviarà que Palleter tinga un espectre de blavers prou gran. Perquè hi ha que canviar, hi ha que anar xerrant, dialogant. No pots estar tancat en el teu casal i dir no, és que les falles són molt roïnes si tu no fas res per canviar. I tinc que ser un faller d'arrencapins. I no tinc problema en dir-li. Al igual me passen les falles populars. Les falles populars estan molt xules, però això no són les falles, per desgràcia, avui en dia. Avui en dia les falles tenen que tenir un casal, tenen que lluitar per permisos, tenen que estar treballant molt. I les falles populars estan molt bé com un exemple de existeix altra via. Però al final les falles populars no canvien res de la festa. La festa de fa 10 anys no ha canviat gràcies a les falles populars. La gent s'haurà llegit i hi haurà gent que s'haurà arrimat a les falles populars i està molt bé. Però la falla, què sé, la falla Murillo Palomar, que està pràcticament al costat, o la falla Guillem Sorolla Recaredo, o moltes falles que estan en el seu entorn, no han canviat. Per què? Perquè sí, les falles populars se munten la seva festeta, tal, no sé quins o quantos, però no ixen més enllà de el titular de sempre de que boniques són les falles populars, els altres som uns vamos, el pitjor del món, les altres falles són horribles. I no, perquè te trobes que les falles populars tenen la seva seu més o menys en el racó de la Corbella i a uns 100 metres tens el casal de la falla de la plaça del Pilar. Ojo, una de les falles històriques de València, una de les falles més coentes, més antigues, més carques. I te dones compte que els fallers de la falla del Pilar entren al racó de Corbella, xerren amb la gent i no passa res. I podrien tindre un diàleg perfecte. I, bueno, per què les falles populars no poden entrar al casal de la falla del Pilar? Entren. No se'ls van a menjar, eh? A més, tindran gent supermaja que s'ajudarà en tot i que, vamos, el que faci falta. I si no, jo s'ajudaré, no hi ha problema. Bueno, i no me vaig allargar molt més. Al final, la idea és aquesta. Hi ha un canvi en les falles que molts se neguen a veure. Hi ha una generació de joves que ha estudiat en valencià, que viu en valencià, que està desacomplexada de totes les històries de la batalla de València, que té el valencià com a la seva llengua, que no té problemes en parlar, que durant tot l'any no parla valencià i que està assajant per anar a un concurs de teatre i participar i parlar en valencià, i això també és valencianisme, ens agrada o no, i això la gent no ho veu, no ho coneix. Però per què? Perquè no s'interessen, perquè està ahí. Per desgràcia, uno sempre està en tots puestos i ho poden veure, i ahí ho tenen sense ningun tipus de problemes. Per tant, valencianisme en les falles? Sí, perquè al final les falles mantenen la dolçaina viva, mantenen la pilota valenciana. Diumenge tindrem la final de la pilota valenciana en Pelayo, parlava fa un moment en un company d'això. Mantenen les albaes, mantenen el camp d'estil, que això és valencianisme, no ens enganyem. Mantenen les danses valencianes, mantenen
les senyes d'identitat dels valencians i estan ahí i poden participar d'elles. Per tant, valencianisme sí, però el que hi ha que fer és treballar colze a colze amb les comissions i molt important, que a veure si ens ho llevem d'una maleïda vegada del cap, diferenciem el que és Junta Central Fallera de les falles de base, per favor. Comencem a llevar-nos ja aquesta maleïda idea. I no titulem en els periòdics les falles dicen, les falles no sé quant, quan són decisions del senyor Francisco Lledó o del regidor de Tor. Les falles tenen un espectre ideològic molt més ample del que ens ve la premsa o del que ens ha volgut vendre el poder. Com a última reflexió, cal llevar-se els pardals del cap. Cal que el treball que s'està fent també des del valencianisme d'esquerres faller siga recolzat per la militància d'eixes valencianisme d'esquerres. Perquè al final, el que no és possible és que un grup de 10 o 15 persones, que és la que s'està encarregant d'introduir l'esquerra valencianista dins de les falles, tinga que canviar-ho tot. No, senyor, estem ahí darrere i quan un senyor parla, intenta defensar un altre model de falles, encara que no t'agraden les falles o les veges un poc lluny, estigues ahí i ajuda-la a canviar. Perquè això al final serà en benefici de les falles, serà en benefici del valencianisme i serà en benefici de la societat valenciana. Bueno, de moment ja està tot. Gràcies. Jo crec que sí que... Crec que sí que has estat en el teu paper. Molt bé. Doncs, no sé si vols apuntar alguna cosa més o en tot cas, sí que donem... oportunitat perquè la gent... Bueno, perquè parlem entre tots i que fem debat i xerrem. Jo, bueno, primer de tot, vinc de la terra de Lluís Cristian i aleshores moltes coses de les falles, com que no les conec. No estic d'acord en que jo he estat... he estat estudiant en la universitat, he estat vivint en barris com el Girós, barris com Suquer, i no és veritat que les falles. Jo, la meva visió des del balcó de casa, en República Argentina, tinc una falla, i baixar és el que la falla, moltes voltes és que no mos tiraven de males maneres perquè nosaltres se n'anàvem, ni intentàvem entrar. Sí que són casos i casos, però no crec que les falles tinguin, almenys a la nostra visió. No veig que sigui com el Mauri Cristian, que tu obres el mater de part en part, parli de la vila, parli de la colla, parli d'un altre de la marina baixa. Sí que obrim més, direm més el mater. Sí que no són colles cales, però bueno, és la meva visió. Després vaig a fer un crit en favor de Miquel Gironès, és amic personal meu i és de veres que... certes directrius personals que té, però ell sempre personalment m'ha defensat les falles i no és veritat que no té ninguna relació, sinó ell sempre està tocant. Ell m'ha regalat el doctor. Ell és son pare, en Enric, i en el benvolgut Joan Alt, que ens va deixar fa temps. Ell, relacionat amb les falles d'estat, no com a fallet, però sí com a músic. Reprengo de la música i sí que dius tu que les, com ho va dir el company, no, que és una manera de valencianitat, la dolçaina, la del batlle i la música de banda, que jo crec personalment que soc músic de banda, he col·laborat en 3-10 voltes sobre la música de banda i moltes voltes he criticat que la música de banda en les falles és sempre igual, no he evolucionat, s'ha estancat. Fa les 4 cridaetes típiques de l'himne regional, si ho compares amb la música festera, està per a declarar-se d'interès cultural. La música fallera està anys junts amb la música festera. I després, volia fer també sobre la revista Pensa i Fer, em van recomanar fer un treball sobre, al final vaig fer sobre música banda, i em van dir que em van preguntar que quin és el país que defensa Pensa i Fer, perquè sí que has dit que n'hi ha valencianitat, però fan el salt polític o es queden soles en el tema cultural. Que te vaig a contestar. Sabia lo de Màlaga Doctor Montor, evidentment. No, simplement, evidentment és un cas, una caricatura d'un fet, però que està ahí. I sé que Miquel Gironès i molta altra gent també està pegada, però és significatiu que quan tenen l'oportunitat d'entrar en una comissió que no és o que no la coneixen, ja no entro, no vull conèixer, no vull treballar per canviar aquesta comissió.
evidentment ja ha treballat amb Malaga Doctor Montoro, ha tocat, ho tinc clar, però és aquest fet de no voler donar aquest pas, aquest esforç per a canviar aquesta comissió, perquè és una comissió molt xicoteta, que al final si entren 30 persones o 15 persones d'una ideologia o d'una visió diferent, la falla se canvia completament. Històricament... Per això dic que al final no és tan difícil, perquè històricament hi ha comissions que eren d'una ideologia o d'una tendència, entra altra gent i canvia completament. Anem a parlar, per exemple, de la falla del King Kong, famosa, que en la seva època era l'home revolucionari del món i ara, aquesta comissió, cuidadito per ahí, entens? Casos de falles que te van a tirar del casal, anem a tindre així, en el Sira, en tots puestos. Jo treballo en el Sira, i les falles del Sira, algunes, a mi me donen por, te ho dic això. Però al final, què passa? Tu el que has de fer és intentar treballar en una certa comissió o conèixer un poquet l'entorn per a dir, uno, no entres el dia de falles, no baixes solament el dia de falles perquè, evidentment, te diran, tu què fas així si tot l'any jo estic currant i tu ens ara a aprofitar-te, és com si tu, en la teua banda, tot l'any estàs currant, no sé què, i te ve el tio aprofitat el dia del concert i diu, va, jo baixo i toquen, i tu diràs, no, bonico, ara t'esperes ahir i ja està, les falles passa igual. I no sé què més que m'havies comentat, però bueno, al final és una qüestió de diàleg, d'intentar canviar, d'intentar treballar poquet a poquet. Hi ha comissions que t'obririen les portes, jo tinc així anar ràpid, ahí tens davant, a una presidenta de falla, que estaria encantada de que avui, és que no té el paper d'escriure de la falla, però te'l dona en seguida. Comisses moltes. El problema és que ixe, també és veritat, i en això ja que les falles han de fer autocrítica, que el treball de moltes comissions que sí que estan fent un bon treball, se'l tapen i se'l matxaquen. I això és, per una banda, juntes entre la fallera que no vol que això isca de lluny, sense anar més lluny, una comissió del Botànic anava a fer un concert per a celebrar el seu 75 aniversari en el grup Zoo, bueno, en fi, dos o tres grups de música valencià, i casualment li l'han denegat. Dius, que raro que aquesta comissió té una persona prou marcada, que se significa prou, que vol fer alguna diferent i li l'anulen. Bueno, deixa-ho ahí. Però si tu vas buscant, si realment tens interès per canviar la festa o per treballar en la festa, vas a tindre molt fàcil, perquè la gent que vol canviar te va obrir les portes en seguida. Els rancios no te la van obrir, però és que, no, és que ni te forces, ja t'ho dic, jo ja en casa és que ni vull que entrar, a què? No vaig a fer res. Però hi ha altres que igual vas canviant. El cas exemple és la falla del Pilar. La falla del Pilar és una falla que té una imatge casposa de falla de tota la vida, de rancia, veus, entres al casal i a vegades te dona por. Però després dius, hòstia, doncs l'any passat van endur el Botifarra a cantar a la planta. Coño, ha canviat alguna cosa. Després el van endur a l'Intramurs també, que al final el pobre home el van explotar, però bueno. I vas veient per dins de la comissió, vas veient, i veus que hi ha una gent jove que està canviant la comissió, canviant-la, i dius, així s'està gestant alguna cosa. Què faig? Me negue a entrar ahí a ajudar-los? Me negue a col·laborar amb ells? O vaig poquet a poquet, poquet a poquet? És el que diu Gil Manuel, això no se farà ni un any ni dos. Però ja veuràs tu, com d'ací a 5 o 6 anys, aquesta comissió, aquest camí que ha començat, se veurà. I m'atrevies a dir, això, si hi ha un periodista que agafa el titular, Pilar pot ser la nova Nacho Ordana de la ciutat de València si continua pel camí que està fent. I Nacho Ordana, cuidao que s'està dormint. Fixa el que t'he dit. Bé, un parell de cosetes. Respecte al comentari del pensat i fet, al principi tinc compte que el pensat i fet, l'últim número és el 72, i clar, dintre de l'estret llum del franquisme, pues, el valencianisme polític obertament no podien fer, però sí que fer un valencianisme cultural molt interessant, i després moltes persones que escrivien ahir, després sí que desenvoluparen una tasca de valencianisme polític. De fet, nosaltres a l'Associació d'Estudis Fallers farà un parell d'anys, no? Fa tres anys, una monografia sobre el pensat i fet, des de la Fundació fins a tota la trajectòria del pensat i fet, i ahir pues, se veu molt bé, no? En el cas este del període franquista, com hi havia gent de l'antiga escola, no? Que venia de la República,
República, no? O el cas de Carles Salvador, però després tenies gent, tipo Vicent Ventura. Vicent Ventura, per exemple, el primer article va fer en valencià, no sé si va ser el primer article, però el primer article, ell ho diu, que va fer en valencià, ho va fer sobre les falles. I el pensat i fet. O sigui, tens les antics valencianistes i, les no, i la nova escola més influenciada per Fuster, incloent el mateix Fuster, però que després, quan s'acaba el pensat i fet, això no té una... Aquesta escola no continua. Això és un dels drames, això no continua. I després també continua la polèmica, pel que ha comentat Xavi. Home, jo crec que les falles populars i combatives, igual que Arrancapins, tot i ser... Bueno, el cas d'Arrancapins és diferent, no? Perquè és una falla tradicional que fa una transformació interna, s'encapsula i obertament diu que no vol canviar res. Això és una opció. Però en el cas de les falles populars i combatives, que ja porten 13 anys, per cert, és una altra història. És gent que vol ser fallera, però que no vol ser fallera de la manera convencional de ser fallera. I vol buscar un model alternatiu. Que també canviar de dins també és ser alternatiu, però és un model des de fora, des de fora del, almenys dels paràmetres habituals. Jo crec que la seva influència sí que se va notar, igual és massa pronta, però més pronta que tard, està el gust per la sàtira, no? La recuperació de la sàtira. Molts fallers veuen això, sense una enveja, si pogueren fer la mateixa sàtira de la falla, si es deixaren, si s'atreviren, a lo millor, encara que poden, però igual no s'atrevixen. Clar, què n'hi ha enmig d'això? Jo vaig fer un article l'any passat, en el turista fallero, justament, que crec que tenia que estar ahí publicat, que es deia el mur faller, i fa poc he fet un altre, que es deia la caspa, i estan connectats, no? És a dir, el problema d'això, del que tu dius que tira cap arrere, és que degut a un procés històric molt llarg, que sobretot el franquisme és el principal responsable, se forma una espècie d'oligarquia local que seria l'equivalent a lo que ara diuen la casta, jo li dic la caspa, perquè és molt més cutre, molt més indigent mental i molt més tot, i aquest tipus d'oligarquia, que és al cap i a la fi són els serfs dels senyorets del cortijo, que es fa la faena bruta en el camp de falles, i té altra cultura popular, com en Vicentí, etc. Doncs esta caspa, clar, s'ha encarregat de mantenir un mur tan alt com el de Juego de Tronos. O sigui, un mur que és infranquejable, que sembla infranquejable, sabent que el mur de Juego de Tronos també se pot franquejar, i se pot, poden haver escletxes. Però clar, la sensació és de muralla, i a vegades no sols per raons ideològiques o per raons d'identificació valencianista, sinó per una raó més elemental i més visceral, que és que en moltes convulsions funcionen les seues pròpies oligarquies internes, els clans familiars. Clar, i això és elements molt retardataris i elements molt, molt, molt difícils, es perdrà, això és el granito, o sigui, això és molt difícil de transformar. No? Clar, què se pot transformar? Doncs clar, jo de fet sempre he defensat i he lluitat des de dintre de comissions per a que això se pugui transformar, no? o des d'altres àmbits. Però costa molt. Jo l'únic que vull ressaltar és que aquest mur existeix, que aquesta caspa existeix, que té domini, està en tots els mitjans de comunicació. No, mireu, només... Ella ha dit una cosa que no volia contar, però jo la vaig a contar. Una altra cosa que tampoc volia contar. Ahir estava fent zapping i de sobte apareix un canal anomenat Levante TV. No estem parlant d'un canal de Mediterrani TV, ni les Provincias TV, no, estem parlant de Levante TV, passa per ser, o passava per ser, per un diari progressista local. Bé, doncs en aquesta televisió apareixia el presentador i apareixien uns convidats que eren la pura representació de la caspa. O sigui, perquè només estàvem parlant de fallers majors, aquesta és la seva concepció de la festa. I res més. I res més. I clar, ho vinc a dir com a exemple, si estan ahí, és que estan en tots els llocs, és que estan en la major part de tertúlies radiofòniques, en la major part de tertúlies televisives, mitjans de comunicació, fallers o no fallers, sobretot els fallers. Clar, estan, per supost, en junta d'entre fallera, estan en els cercles d'influència, estan també en les xarxes socials, encara que menys mal, que està Xavi fent, i altres fent, però sobretot ell, fent molta tasca en aquest sentit. És a dir, han creat
una espècie de conglomerat, on es diu que n'hi ha una sola manera de fer falla i que les alternatives, com està passant en la política en general, tot allò que qüestiona en este cas la casta o l'oligarquia o l'establishment, és automàticament etiquetat d'antisistema. Així és, antifaller, o antivalencià, o catalanista, o no sé què. I per tant, jo només ho dic per a recordar que aquest mur i aquest bloc existeix, aquesta caspa existeix, i és molt dura de pelar. I n'hi ha que tindre molt d'estómac, i molt d'aguante, i molta voluntat, i molt d'entusiasme per a lluitar contra això. Nosaltres ho venim fent en la TEP 25 anys. A vegades en travessies del desert i topetant contra mil històries. I la prova és que nosaltres ho fem, però simplement recordar que és molt dur. És molt dur, simplement.